El llibre de la família, de Todd Parr. Algunes famílies són grans. Algunes famílies són xicotetes. Algunes famílies són del mateix color. En algunes famílies tots són de colors diferents. A totes les famílies els agrada abraçar-se. Algunes famílies viuen a prop uns dels altres. Algunes famílies viuen lluny uns dels altres. Algunes famílies s'assemblen. I algunes famílies s'assemblen a la seva mascota. Totes les famílies se senten tristes quan perden algú que estimen. Algunes famílies tenen pare o mare afí, germanastre o germanastra. D'altres famílies adopten fills. Algunes famílies tenen dos mares o dos pares. Algunes famílies tenen un progenitor en compte de dos. A les nostres famílies els agrada moltíssim celebrar dies especials junts. Algunes famílies mengen el mateix. Algunes famílies mengen coses diferents. Algunes famílies dormen en silenci. Algunes famílies gaudeixen fent rebombori. Algunes famílies els agrada rentar-se. I algunes famílies els agrada embrutar-se. Algunes famílies viuen en la seva pròpia casa. I algunes famílies comparteixen sa casa amb altres famílies. Les nostres famílies poden ajudar-nos a ser forts. Hi ha moltes maneres diferents de ser una família. La teua família és especial, independentment del tipus de família que siga. Conte contat, conte acabat.